No puc. Ja no sóc manipuladora d'ombres. I ja no tinc força. I què? En Loki està sent sombra, també. A partir d'ara, tots els combats ja seran només amb màquines, com les ombres negres i els vaixells voladors. Per això t'ho demano, Cluque. Tu aquestes màquines les coneixes millor que ningú. Ens pots ajudar molt. Però... Cluque, em sembla que ja ho tinc. M'acabo d'en recordar que sé un lloc molt tranquil. Hi ha un aire i una aigua molt purs. La gent hi viu tranquil·la i amb molta pau. De què parles? Del tractament que haig de fer. Un tractament? No m'hi podries portar, Cluque? M'agradaria que tu també el veiessis, aquell lloc, sisplau. Andropov! Ei, espera! No veus que ara hi parlo jo amb la Cluque? Sisplau, Cluque. En Giro no sé on és. I en Marumaro diu que ha de protegir el seu poble. I a més... Ai! Ets aquí, rei meu! No et penso esperar tot el dia. O vens o me'n vaig ara mateix! Ho sento molt, Jo. Però ja no puc fer això. Cluque! Jo ja no lluitaré més. No lluitaré més. No és el que et va dir la Cluque? Però la cosa ha canviat moltíssim. Ara podem reviure l'ombra de la Cluque en un moment. El problema no és aquest. La qüestió és el que pensa la Cluque i prou! Exactament! Per això no és amb tu que vull parlar. He vingut fins aquí per parlar amb ella. On vas, Xu? Doncs a buscar la Cluque, home! Oh. Espera't! Fes el favor d'anar-te'n, perquè si no... Te les hauràs amb mi! Però que no t'he dit que he recuperat l'ombra, jo? Drac blau! Necessitem tota la força de la Cluque! Si pots fer això, Andropov, és que l'únic que vols és tenir la Cluque lligada aquí amb tu! Tenir-la lligada? Lligada, acabes de dir? Desgraciat. Què et sembla? No puc sortir! Vinga, Drac blau! Acabes d'insinuar que la Cluque només està aquí amb mi per compassió? Cluque. Si no et vols quedar més, no cal que et quedis, em sents? No, jo aquí m'ho passo molt bé, Andropov. I n'estic molt contenta d'haver vingut fins aquí. Endavant! Maleït! Va, Drac blau! El Valheim! Vés-te'n, va! Xu, et veig amb molt poques ganes! Vés-te'n! Ja era hora que em deixés anar. Però, Andropov, encara no estàs bé. Ja! Ja n'hi ha prou! Quiet! No penso parar fins que te'n vagis. Això no s'assembla gens ni mica a l'ombra que m'ha atacat abans. Andropov, escolta'm! Ara el món s'enfronta a un perill desconegut. Necessitem l'ajuda de la Cluque! Doncs jo no vull que te l'enduguis. Andropov... Ara què fem, Xu? Ja el puc esclafar? Xu! Ja n'hi ha prou! Estàs bé? Vés-te'n! No vinguis! Mai més! Aquella vegada, jo no volia tornar a lluitar en un combat, t'ho asseguro, però a una persona que sempre lluita pel bé de tots no li podia dir això. Hi havia una persona, però que sí que em comprenia. M'entens? Així és aquest, el teu secret?
No, no és pas cap secret, això. Només és que en aquell moment vaig escollir una de les dues opcions que tenia. I ara sóc aquí. Només és això. Si ara et sortissin unes quantes opcions més, què faries? Estigues tranquil·la, Mary. Què ha passat? Senyoreta! Senyoreta! Vaja, vaja. Ja heu acabat la migdiada? Ei, gràcies per tot, jo me'n vaig. Segur? Pots tornar sol cap a casa? Per aquí prop hi ha molta gent que m'espera. Sí? Llavors entesos. Sí. Tu no tens ni la més mínima intenció d'anar-te'n d'aquí, oi? No? Dóna'm la mà. Per què? Tu dóna-me-la. Noi Saddam, tos en guerda. Què ha sigut això? No res, un encanteri de bona sort per quan tinguis problemes. Ah, sí? Moltes gràcies. Fins una altra, doncs. Bé, doncs fins una... Senyoreta! Sí, ja vinc. Ja sóc a casa. Hola. Et toco, et vull acaronar, però no n'hi ha prou. I tant se val si acosto els dits fins a l'esquena. Fa molt de temps que l'energia no flueix i em pregunto com pot ser. Veig que tot sol estàs patint, no sé per què.